Començava la temporada del 20è aniversari amb Turandot, que era una aproximació molt tecnològica, molt imaginativa, però molt tequi, i d'alguna manera aquesta ida és tot el contrari. És un exercici gairebé de mimesi, el que seria la imitació del món i, per tant, una millora del mateix, una millora del món, amb aquesta creació d'il·lusions òptiques a partir de la descripció infinita de creativitat que proposa Josep Mestres Cabanes. Y como el mismo Verdi decía en una carta, decía al libretista Antonio Ghislanzoni, decía: si hay que renunciar al verso, a la rima, y el compositor tiene que renunciar a la música, que todo sea por el bien del drama. Y en efecto, mirando la partitura con detalle, con atención, uno se da cuenta de con qué precisión casi científica, no solo la información musical, sino también teatral de Verdi la deja plasmada en la misma partitura. Verdi, he was working with a singer in Macbeth, and he said, io non cessero mai. Per què? Com deia Verdi, quan treballava amb els cantants de Macbeth, sempre cal estudiar la posició i les paraules, després la música vindrà tota sola. I en el fons pensem que això és el més important, perquè en realitat què és Aida? Aida és una història d'amor, és una història tipus Romeo i Julieta. Sabem que Verdi estava fascinat amb Shakespeare, va morir tenint a la vora del seu llit el llibre del rei Lear, Otelo, Falstaff, Macbeth, i aquesta història d'amor està situada en un moment de guerra. És un moment en el que es viu una gran pèrdua, una gran por, un moment de foscor, i tot això ho hem de trobar dins d'aquesta història. He de dir que ha estat meravellós i està sent meravellós treballar amb aquests companys que ens estan ajudant tant, que tenen un coneixement tan profund d'aquesta obra i que ens estan ajudant a desenvolupar tan bé aquests personatges. I a més és també un plaer poder fer una producció clàssica que ens permet entendre qui és Aida en les circumstàncies en les que es va pensar que aquesta obra es desenvoluparia. Artist Tim, we have enjoyed so much to work together. És que és un plaer poder participar en aquesta gran òpera de Verdi i és un honor per mi fer aquest debut al Liceu, i per a mi és una primera vegada de moltes coses. És el primer cop que treballo amb l'Àngela i amb moltes de les persones del nostre equip, i la veritat és que tenim tots aquesta energia fantàstica de fer la primera representació, i hem treballat amb un equip d'artistes fabulós i ha estat un veritable honor treballar junts. Aquesta és una òpera molt clàssica, però, com s'ha dit ja, nosaltres n'estem fent una cosa nova, estem fent una cosa que creiem que és nova per tothom, i la veritat és que és fabulós tenir tanta gent sobre l'escenari, el cor, els protagonistes, i explicar-ho als espectadors. El fet que hi hagi també la presentació en el cine i es puguin compartir tots els petits detalls de totes les coses demostrarà la magnífica feina que hem fet tots, crec jo, començant per el Thomas, que ha fet una tasca meravellosa i que ens ha exigit també molts a nosaltres, i continuant pel maestro, que ha estat capaç de destacar totes les parts més boniques i més delicades de l'obra de Verdi, i, com dic, és un veritable plaer poder estar aquí, i espero que a tothom li agradi la nostra representació.